La caleta de la Lili. Un dia de platja. 8, 9, 10... Ei, pare, guaita! Perdona, pare, és que se t'acostava una abella grossa com un elefant. Ostres, de debò? De debò? Et toca a tu, Lili. 1, 2... Ostres, Gavi, què has vist? Guaita, guaita, guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? D'acord, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare! Corre, corre! Ostres! Què et sembla que deu ser això, Gavi? Potser són còdols d'una platja de vidre. Potser són els grans del collaret d'una dama. O potser són alguna mena de joc. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Estem preparats i a punt de salpar. Oh, oh, oh! Iuhu! Avui anem a tot drap, Salat. Ah, és que avui hem de córrer, Lili. Per què, Salat? Perquè avui ens anem tots a passar el dia a la platja. I podem venir? Oh, esclar. Sense vosaltres no seria igual. Terra a la vista! Gràcies, Salat. De res, Lili. Ostres! Ui, compte allò que no es trenquin els sucs de dents de lleó. Perdona, Bou. Au, vinga, Salat, que tots t'esperem a tu. Ostres, em sap greu, Lloca, però és que he trobat un parell de passatgers més. Hola, Lloca. Hola, Lili. Hola, Gavi. Com més serem, millor. Anem cap a la casa de la platja de l'Hort Cérvol. Tothom al tren! Final de línia. Tothom a terra i compta amb l'esglaó. Que sents aquesta olor de mar, Lili? Però si tu la sents sempre a tot arreu, l'olor de mar Salat. Ja ho sé, Lili. No me'n canso mai, a més. Ens ho passarem Fantàstic. Ara ve l'Hort Cérvol. Benvingudes i benvinguts, amics meus, a la meva humilíssima casa de la platja. Ostres, és fantàstic, és sensacional. Avui ens ho passarem d'allò més bé. Ho tinc tot planejat. Ah, doncs està bé, Lord Cérvol. Jo, de moment, m'estiraré aquí a prendre el sol. Res d'estirar-se, Lloca. Segons el pla, ara jugarem a pica al bolig. De debò? Tothom en marxa. Au, som-hi! Si Jo em acabem volia d'arribar. relaxar una estona i prou. aquí? Oh! Vinga, que tu pots, Lili! Ai! Oh! És hora de canviar de joc. Però si acabem de començar, l'Hort Cérvol. I jo estava a punt de guanyar. Ja tindràs ocasió de guanyar el pròxim joc, Bou. Encerta la banya! Però a mi ja m'agradava picar el bullig. Apa, Suposava que ens ho havíem de passar bé. L'Hort Cérvol, ens agradaria continuar jugant a pica el bullig. Em sap greu, Lili. Ara toca jugar a Encerta la banya. Ah. Meravellós! 1, 2, 3... Ai, renoi, això no estava previst. No patiu, ho vaig a buscar. No crec que sigui prudent, Lord Cérvol. El mar sembla una mica mogut. Ximpleria, si és com una bassa d'oli. Ai, renoi, el meu pla esgarrat. Com puc organitzar els jocs des d'aquesta roca? Ui! Hola! Ostres, quin desastre! Pobre Lord Cérvol, com el podríem ajudar? Només hi ha una gallina que pot treure Lord Cérvol d'aquest estret. I es tracta de... La Lloca! a disposar...
Ràpid, puja aquí dalt, Lord Cèrvol. Vés amb compte, Lloca, sisplau. Cap amunt. I cap avall. Terra ferma. Com t'he trobat a faltar. A veure, on érem del meu pla? Ostres, no! El meu pla se n'ha anat a mar. Quin greu, pobre de mi. Ja no ens ho podrem passar bé. No en calen de plans per passar-ho bé, Lord Cèrvol. Ah, no? Guaita, els teus amics s'ho estan passant molt bé. Això sembla, sí. I no segueixen cap pla organitzat. Jo també vull passar-m'ho bé. Què et sembla si juguem alguna cosa amb això? Bales! Ostres, bales! Ja tindrem temps? Ai, no em facis cas. Què pot importar si tindrem temps o no? Jo t'ensenyaré a jugar bales com cal, Lily. Has guanyat! Ostres, meravellós. A qui li toca? Jo! Jugo jo! I jo després. Ah, que divertit. Lily! Ja és hora de tornar a casa, ara. Pare, i si juguéssim a picar el bolits després? A picar què? Tranquil, pare. Ja te n'ensenyaré.